E agora baixa. Tens abaixo. Pujas e baixas, a ver? Pujas. E agora baixas. E agora daqui. Aqui. Agora tu sureta aqui está. Agora com pujas desde abaixo. E agora baixas. E agora aqui tu sente aqui. Que na letra é, Sergi? É a letra A. Aquesta. Una, vols, vols fer la M? Aquesta és la M, aquesta és molt xula, eh? Mira, per aquí. Puges. Puja fins a... Amunt, amunt, amunt. Fins a sortir de la ratlla. I ara baixes. Puges. Tens que tornar a pujar ara. Puges a dalt. I baixes. Molt bé. Quina lletra és aquesta, Sergi? Ah. És la lletra A, eh? Vols seguir aquestes? Sí. La. L. No? Com sona? Ma. Ma. Li. I. E. E. Ta. Ta. Marieta. Molt bé. Què més? I. E. La. La. A. Neu. Neu. Molt bé. A. Han robat molt. La família va al mercat. Punt i a part. El dissabte, els pares, coma. La família va al mercat, el dissabte, els pares, la Sònia i la Cèlia, els lleven aviat. Dissabte, com s'escriu dissabte, Sara? De? Dissabte, és... Com sona aquesta S? Amb dos S's. Dos S's, doncs no t'escuidis les dues S's. I després dissabte. Amb una E al final. Una E al final i en lloc d'una P, què serà? B. Una B. Dissabte.